Els animals salvatges d'espècies protegides afectats per l'activitat humana són, genèricament, els que poden atendre els centres de fauna de la Generalitat, que òbviament no tenen la capacitat ni l'objectiu de tenir cura de tots els animals desvalguts que puguin aparèixer al país. No hem de recollir qualsevol animal que ens pugui semblar que necessita ajuda. Cal aplicar cert sentit comú i entendre quan la natura simplement ha de seguir el seu curs, perquè també la mort per accident, malaltia o predació formen part de la normalitat de la vida salvatge. Sigui com sigui, les mascotes més o menys exòtiques, fauna cinegètica o polls d'espècies salvatges que viuen al medi urbà, com ara coloms i gavians, considerades sovint una plaga i que poden ser vectors de malalties, no s'han de recollir ni molt menys dur-los als centres de fauna. En general, els agents rurals són els encarregats de recollir l'animal a domicili i portar-lo al centre de fauna quan no en sigui possible dur-li directament. Hem de tenir present que la tinença d'espècies protegides no és permesa. Per tant, cal reduir el temps d'entrega al mínim indispensable, també perquè les primeres hores sovint són crucials per assegurar la supervivència. Gràcies a l'acord amb un bon nombre de clíniques veterinàries col·laboradores, es disposa també d'una xarxa de punts de recollida de fauna salvatge arreu del territori. Trucant al 112 us indicaran quina és la més propera. Un cop la primera acollida professional està garantida, els propis agents rurals o el personal de centres de fauna s'encarregaran de la recollida i trasllat al centre que sigui de referència a la zona. Arribat el cas, i pel que fa a com capturar i manipular un animal desvalgut o lesionat, les casuístiques són infinites. Sempre hem d'actuar amb prudència, prioritzar la seguretat, la nostra i la de l'animal, i mirar d'estressar-lo al mínim. Una tovallola o similar sovint ens podrà ajudar a atrapar-lo suaument. I sempre és una bona praxi protegir-se les mans, tant per evitar lesions com la transmissió de possibles patògens. Mentre dura l'espera, convé posar l'animal en un lloc segur, fosc i tranquil, on tampoc es pugui moure gaire. Una caixa de cartró amb forats per ventilar en un lloc fresc i silenciós és idònia per a aquestes hores breus d'espera. Un cas concret i malauradament molt comú són els xocs d'ocells contra finestrals i vidres de tota mena. Quan la contusió no és mortal o massa forta, si deixem l'ocell una estona dins una caixa fosca, en repòs, en un racó tranquil, tot sovint s'enlairarà sense problemes en obrir-la de nou a l'exterior passada una estona, i tots ens estalviarem un ingrés innecessari.